Hola a tots, soc Raúl Albiol, el Chori, sabeu que soc el capitán de Villarreal, jo vull quedar-me així, però el país que el Presi últimament vol que me quede de cuiner. L'altre dia fent arròs caldós, anem a fer una hamburguesa que te cagues. Mira, ja tenim així tot el producte, mireu quins panecillos en l'escut de Villarreal, ara un gabinet serreta que comença a serrar, ara una cullera sopera, ara una cullereta, salsa americana, la posa en el panecillo, comença a remenejar una miqueta, Després, trinque el que és l'hamburguesa, que està feta a la parrilla. Collons, si de putes sou més. Res no me podíeu fer dir, Després, una lonxa de formatge, també, en les pincetes. L'altra lonxa, faig així com si fos l'estrella David. En el soplete, faig així per fundir-lo, fundit com estava l'equip a principi d'any. Bueno, ja posem algo un poc prohibit, no?, com Hachi Mandi, esos toques de crispy bacon. I bueno, això ja ho tindríem, no té més misteri, pues en la pareda que se veig a veure l'escut de Villarreal i vaig a fer com que li pegui un mos perquè el cabró que està gravant el vídeo, Marcelino, i vamos, no me deixa mitjar una hamburguesa ni loco.